concejal de Cultura Festiva, president de la Federació de Fallers d'Especial, presidents i falleres majors, fallers, bon dia a tots. És un plaer per a l'acord d'honor, les dos, per a Sara i per a mi, poder estar en una festa per a tots. És un acte que s'espera moltíssim en l'any faller, perquè estem tots expectants de veure els esbossos que més van a representar a la nostra festa enguany. El paper de la Federació d'Especial i els seus fallers és fonamental per al suport de la festa fallera, perquè donen la importància que té al pilar principal de la nostra festa, que són les falles que plantem als nostres carrers. És un orgull per a nosaltres poder veure de primera mà estos projectes duts a terme per als artistes que, junt a aquestes comissions d'especial, s'esforcen cada any per estar en la màxima categoria i plantar als nostres carrers les millors obres d'art. Vosaltres demostreu per què som patrimoni cultural immaterial de la humanitat i feu la festa més gran. Doneu visibilitat no sols als valencians, sinó a tot el món que vol vindre a gaudir del nostre mes de març. Moltíssimes gràcies per fer la festa molt més gran. Bon dia a tots.